Hola, soc Bernat López Gisbert, professor de valencià des de fa 20 anys i treballa a l'Institut de la Torreta d'Elda, a Alacant. En l'actualitat em dedico a fer classe a alumnes de tercer i quart de l'ESO, així com de primer de batxillerat. Quant al llibre Via Oberta, m'he encarregat de preparar els apartats d'ortografia i fonètica. I he de dir-vos que el llibre Via Oberta és un manual que presenta les activitats de manera atractiva. És dinàmic i respon a les necessitats educatives dels estudiants de primer de batxillerat. Si voleu millorar els resultats en l'assignatura de valencià de primer de batxillerat, vos recomane Via Oberta.